Ja. Com es fa això? No sé si ho faig molt bé, jo. Juja. Avui els aborigens del territori sonor volem fer la ruta del bacalao per la València Destroyer dels anys 80 i el company Quico Fort, a veure, s'ha posat les brillantors i les muscleres i amb ulleres del sol ha agafat el Ford Fiesta, a veure si sona ixe cotxe que volem arrencar i anar per ahí, perquè el Ford Fiesta està guardat en un garatge, està guardat com un tresor. Ahí arrenquem, recorrem les discoteques de l'època i jo me'n vaig amb ell, amb les meues malles i la melena al vent. Preparat, Quico? Preparadíssim. Anem cap allà. Blue Monday de New Order és la sintonia del podcast serialitzat per Eugenio Viñas. Aquí d'ací una horeta, què dic jo? D'ací mitja horeta. Podreu seguir en el programa de literatura Una habitació pròpia d'Apunt Mèdia. Viñas és el director de València Destroy. Són 10 capítols sonors on repassa episodi per any l'evolució de la ruta. Per a mi el que era més important era no comptar només en les veus dels protagonistes, és a dir, empresaris, gestors i DJs. Aquestes veus ja estan recollides a l'assaig de Oleaque i també a Bacalao, la història oral compilada per Luis Costa. Aquest és el motiu pel qual compté amb l'historiador Juan Carlos Usó, amb el catedràtic de filosofia Javier de Lucas, amb el filòsof també i professor Jesús García Cívico, i aquests noms, entre d'altres, com el de l'articulista Fina Cardona Bosch o la dissenyadora Marisa Gallén. Tots testigs d'aquells anys, des de diferents punts de vista i que després s'han interessat pel fenomen, perquè el que és més interessant i el que va estar el focus del treball de camp per a mi va ser tractar d'aprofitar tota aquesta distància temporal per extraure una visió allunyada del seu trist, fosc i sobretot injust final. Eugenio Viñas per ací, als estudis d'Apunt Mèdia. Ja vos dic que està a punt d'entrar també en uns 22 minutets en el programa Una habitació pròpia de literatura. Eugenio, ens has explicat com era la idea, no? El treball de camp per a fer València Destroy. I quines conclusions extraus després d'analitzar la història del moviment? La més important és que de manera absolutament insospitada i 0% premeditada, a València a inicis dels anys 80 va sorgir una reacció contracultural. De manera, com dic, molt natural, la reacció dels més inquiets que aprofitaven unes llibertats que abans mai s'havien donat. Eixe és el punt de vista, el punt de partida. A nivell periodístic, i encara és una línia per aprofundir i molt, el que succeeix a València lligat amb les discoteques passa molt abans que Ibiza, que Londres, que Manchester o que Berlín. La idea del DJ amb 2 homes plats de vinil, la idea estètica i conceptual de les discoteques tal i com les coneixem ara, les tematitzacions, els horaris, per suposat, la clandestinitat com a espai anàrquic per a l'expressió sense límits, una clandestinitat molt ben entesa. Totes aquestes coses arriben abans que els grans moviments de clubbing a Europa. Ara sembla prou difícil de creure, però el clubbing a Europa té una Arcàdia, una Atlàntida, millor dit, i és València. Ara bé, que ningú s'enganye, a aquesta Atlàntida no sonava el que la gent té al cap, que és Bacalao amb K. Cantadetes i màquina, no, això va ser molt després. I com a periodista i com a valencià crec que el més interessant és reconèixer tota una ona d'inquietud cultural on les arts escèniques, el còmic, el disseny i, per suposat, la moda formen part de la llibertat i de l'hedonisme. Tot alhora i tot així, en un moment eminentment rural i amb animals mitològics del clubbing que tant de bo en un futur haurien ser reconeguts, jo crec que per les institucions. Parle sobretot de Juan Santamaría, de Carlos Simó, de Toni Vidal i de Fran Lenaers. Ruta del Bacalao, un reportatge que ha preparat Quico Fort. Per cert, Quico Fort li ha demanat l'ajuda a José Conca per a tindre un fons musical allò creïble. I has triat, José, benvingut a Territori Sonor. Gràcies. Has triat una sessió real, ¿no? ¿De quan? Bueno, bastante cañera, del año 89. A ver si la escoltem. Buenas noches, un saludo de José Conca y bienvenidos a Chocolate. Territori Sonor. Territori Sonor. De l'any 89. Sí. Una sessió que va durar una hora, ¿no? De manera que tenim una sessió d'una hora. Bueno, lo que tenemos ahí grabado sí, una hora más o menos. Vas estar durant més de 16 anys de DJ resident a Chocolate? Sí.
Es la catedral de las discotecas de la ruta, sense dubte, bueno, ¿no? así se le llamaba. He vivido desde el comienzo hasta todo el final. Tot. Eres un Todo. testimoni Sí. de luxe. Això que està sonant, vaja, estaves tu ahí punxant. Ajá. Saps què és? Sí, claro. House Nation se llama. Tu portes en el teu cap els títols de... Claro, evidentemente. Sí, bueno, House Nation es una voz que hay por encima, pero la verdad es que el disco se llama Ibiza. Doncs esta sessió de l'any 1989 a la discoteca Chocolate serà la que ens farà de matalàs musical. Continuem amb les nostres consultes sobre la ruta, Quico. En la revista musical Beat Valencia hem llegit un article ben assenyat del periodista Carlos Pérez de Ciriza. L'article porta per títol Tormento i èxtasis de la ruta, on es planteja com este fenomen dels 80 passa de ser denostat a ser santificat actualment. A veure, el que passa és que a mi, jo el que volia era posar un poc en context tota aquesta reivindicació, no? I sobretot glossar com passem de satanitzar i criminalitzar una cosa al cap de 12 o 13 anys glorificar-la, no? Sense mesura. Aleshores el que jo volia és fer un editorial, fer un article, millor dit. Un article des del meu punt de vista que posarà això en quarantena, no? O en context, no? Jo crec que passem amb molta facilitat del zero a l'infinit. Carlos, n'hi ha molt de postureo darrere d'esta reivindicació de la ruta? La veig justificada. El que passa és que també és veritat que hi ha algo de postureo, no dic per part de tots, però sí per part d'alguns, i jo crec que caldria també diferenciar molt bé el que entenem per cultura i el que entenem per oci. Aleshores jo crec que si ens fixem en el que va suposar allò, doncs caldria diferenciar, no? Perquè no tot l'oci és cultura. Sí que és veritat que tota la cultura se pot integrar dins de l'oci, més o menys, però no tot el que és oci, o no tot el que és oci nocturn és cultura necessàriament. O sigui, que jo crec que això caldria diferenciar-lo perquè sentim parlar molt de comparacions, comparant la ruta amb la movida madrilenya i amb altres moviments més o menys semblants o pareguts a altres llocs d'Europa, i jo crec que parlem de coses molt diferents, no? No es pot comparar. Bé, Carlos, com a figura rellevant de la cultura del nostre territori sonor, ens podries, a lo millor, fer 5 cèntims sobre què hi ha de cultura al moviment de clubbing valencià? El clubbing, com el coneixem, com a clubbing, diguem-ne, que és més propi de la segona meitat dels 90 a València, és una cosa molt diferent del que era el temps de la ruta, no? Jo crec que, sobretot, no sé, hi ha una certa manca de continuïtat, no?, en València en tot el que fem, no? Ja siga música, ja siga oci nocturn, ja siga cultura juvenil, i això és el que fa que tampoc l'herència de la ruta fins ara hagi tingut, diguem-ne, com moltes elipsis, no? O sigui, no hi ha hagut un relat continuat, a diferència del que ha passat en altres llocs, com pugui ser Berlín o Manchester, on lògicament tenen una indústria molt més consolidada. Actualment en la música també hi ha bandes que s'interessen pel fenomen de la mítica ruta del bacalao i reivindiquen el seu legat en la música. Hola, ¿qué tal? Soy Oscar de Barrio Brava y quería mandar un saludo a nuestros amigos de Territorio Sonor de Apunt Media, y quería también decirles que el día 16 de febrero sacamos a la venta nuestro próximo disco que se llama Furor. Y dentro de Furor hay una canción que se llama La Ruta del Amor, un homenaje que hemos hecho a toda la gente que estuvo en la Ruta del Bacalao, porque además nosotros también sentimos que estuvimos ahí en la Ruta del Bacalao, éramos niños y veíamos a nuestros primos llegar los domingos por la tarde y bueno, la teníamos muy cerca, la música, las camisetas que comprábamos en los mercadillos de las discotecas de la zona, y bueno, es una cosa que teníamos pendiente y que hemos hecho con un montonazo de cariño, así que esperamos que os guste, un besazo muy fuerte y nos vemos. ¡Chao! Això està bé, Barri Brava, un grup d'Alacant que reivindica el llegat de la ruta del bacalao, ¿no? A mí me parece estupendo, la verdad, la iniciativa. No lo conocía, gracias por... José Conca escolta molta música ara actualment? Quina? 3 horas diarias. Pues lo que sale ahora de techno house, todas las novedades. I a València hi ha algun moviment interessant en aquest sentit? No. Lamentablemente, actualmente no. En Valencia lo único que pintamos hoy en día en el mapa es el Festival Gallencullera,
que, bueno, habéis oído hablar, ¿no? El Medusa. Medusa Festival. Es la única relevancia que tiene Valencia musicalmente. Els anys d'or de la música, d'esta música tecno, electrònica a València, perquè sí que érem avantguardistes nosaltres. Nosotros éramos la referencia, es un poco pretencioso decirlo, pero éramos la referencia mundial. De aquí tenían los oídos, no voy a decir los ojos, los oídos puestos en Alemania, en Inglaterra y en Italia y en todos los sitios. Venían extranjeros a escucharnos. De quin any a quin any van viure aquest moment? Sí, la mejor época musicalmente hablando fue, yo calculo, del 85 al 91, 92. Ho diu José Conca, DJ resident de Chocolate. Un altre dels periodistes que ha fet l'autòpsia al bacalao és Víctor Maceda. Precisament, este era el títol d'un article publicat fa poc al setmanari El Temps, on analitzava l'estat de la ruta 25 anys després del seu declivi. Saludem, doncs, a Víctor Maceda, tot preguntant-li com és que un periodista especialitzat en actualitat política s'ha posat a buscar les despulles de la ruta? Certament acostuma a fer informació política, tot i que en algun cas redacte temes de societat. Esta vegada es tractava de recordar el moviment sociomusical que va significar la ruta, i fer-ho amb Joan Oleaque, que, bueno, a banda d'un gran periodista i un expert en la matèria, vaig tenir la sort de conèixer-lo personalment al setmanari del Temps. No vas viure tot allò des de dins, però en llegir el seu llibre, en èxtasi, vas tenir la necessitat de reflectir-ho amb un punt de vista una miqueta melancòlic, no? Observant en quin estat es trobaven ara mateix totes aquelles discoteques. Bé, Víctor, especialista en informació política, però que ha fet una incursió en el món de la música del bacalao. Quines conclusions traus després d'endinsar-te per este món desconegut per a tu? Després d'haver llegit el llibre i de parlar amb el Joan, vas concloure que, a diferència del que em pensava, la ruta va ser, com a mínim en els primers inicis, en la seva primera etapa, molt interessant des del punt de vista de la qualitat musical. Quan parlem amb la gent o nosaltres mateixos, no, tenim una imatge un punt barroera i fins i tot sinistra del que va significar la ruta, però vale dir que va ser capdavantera en el camp de la música electrònica. El llibre Èxtasis de Joan Oleaque és el primer treball que analitza d'una manera no sensacionalista el fenomen de la música de ball a València. L'editorial valenciana Berlín Libros l'ha actualitzat i l'ha publicat. Un treball d'actualitat, perquè acaba d'eixir, però està fet sobre la base d'una feina feta l'any 2004. Tenim així a Joan Oleaque, a qui li preguntarem com era això d'analitzar el fenomen sense sensacionalismes fa tants anys. Bueno, quan el vas treure jo en la primera edició, era realment una aventura real. Tot allò que tenia que veure amb modernitat i música electrònica pues, havia començat molts anys després i València no només no havia tingut res a veure, sinó que si havia fet alguna cosa era per a mal. Jo crec que sí que va suscitar interès, però també va provocar molt d'escepticisme. En aquest moment és una època molt diferent. Jo pense que el que feia falta també, no, o el que podia ajudar, era a obrir a generacions diferents un poc el que jo vaig fer en el principi, adequant-lo a la situació actual. N'estem parlant molt en el programa, però mai no ens hem parat a analitzar-ho realment, Joan. Què va ser la ruta? Literalment era un circuit de discoteques que facultava, o sea, donava la possibilitat de que uno anara votant d'una a una altra pràcticament durant tot el cap de setmana. Més enllà d'això, realment era un circuit molt avantguardista de discoteques que realment tenia una certa unitat narrativa, podem dir, i el que facilitava, jo pense, era eixir literalment o pràcticament de la realitat i que quan retornara a la realitat real, que era la que podia començar el dilluns, tinguera l'esperança de que hi havia una realitat paral·lela si la realitat que tenia que veure en la ruta al final va convertir-se en una paròdia de lo que era en un principi, amb la qual cosa va ser molt dur per a moltíssima gent, no? Un moviment d'una modernor inimaginable avui en dia que, com tot en este món, té un final. Més o menys quan acabaria tota aquesta avantguarda? Enguany, 2018, fa 25 anys de que començà el decliu, no? O sigui, podem realment fixar 1993 com l'any en què comencem el final de la ruta. Comença perquè és l'any en què comença a aparèixer de manera molt sensacionalista als mitjans de comunicació.
una mort a so de la ruta que fos molt trista, fins i tot podria molt cruel. D'una banda estagueren totes les operacions de trànsit, no? La demonització de la premsa, però podríem dir que també tingué un final musical on músiques com Currupipi Mix serien esta banda sonora del declivi? Sí, Currupipi Mix, los Pitufos Maquineros, n'hi ha molts exemples. Crec recordar que Sara Montiel també, una cançó de Sara Montiel també se va fer en versió màquines. És molt trist realment el repàs. Currupipi Mix podria ser el paradigma del reverso tenebroso, podem dir, de lo que havia sigut una vegada un fenomen molt interessant, perquè és inimaginable, absolutament, uns anys abans era totalment inimaginable que es poguera aplicar un concepte supertransgressor que havia nascut aquí, aplicat a més a unes tècniques de màrqueting que el que feien era situava això en un plànol de búsqueda d'impacte massiu, d'impacte populatero i de vulgaritat, que es queda justament el contrari de lo que se pensava que era al principi. Que te aprieta los huevos ya, que te cansa que no veas. Ahí está el declivi de la ruta del bacalao. Ricard Pérez Casado fou alcalde de València entre 1979 i 1981, una dècada on comença la ruta amb alguns dels seus temples dins del terme municipal de la ciutat, com Spook Factory a Pinedo. El que fa particular a València en relació a altres moviments de clubbing és precisament la varietat d'horaris, que permetia que una persona se n'anara el divendres a dormir a una hora prudent, però que el dissabte de matí poguera anar a ballar si volia. Tenim amb nosaltres a Ricard Pérez Casado, antic alcalde de València, i anem a preguntar-li sobre l'actitud del consistori cap al fenomen. Com a autoritat pública, després de tanta repressió, la normalitat indicava la tolerància. I jo crec que fou un moviment en què la gent jove, per exemple, dels pobles podia tindre un espai no controlat per el quartel de la Guàrdia Civil, el capellà i l'alcalde corresponent, al contrari. Aprofite per dir que jo crec que la movida madrilenya s'inventà a València. Reconèixer, per exemple, que Almodóvar se'n venia a passar el cap de setmana a València, o el ministre més culte que hem tingut, es diu Jerónimo Saavedra, que fou un dels primers homosexuals que van eixir de l'armari, ho va dir clarament, i elogia València com a espai de tolerància, no? La ruta es va conèixer així per la processó de cotxes que portaven els assidus de les discoteques als temples. Amb quins ulls ho veia això l'Ajuntament? Teníem sí que era una preocupació, que era els matins en la carretera del Saler. Això com a administrador de la ciutat sí que ens inquietava l'accidentalitat. En la meitat dels 80, quasi al final, estant jo encara alcalde, vàrem tindre alguna discussió en els ministres de l'Interior per l'accidentalitat i la penetració de droga més perillosa. Eren coses ja que podien induir a addiccions no reversibles, per una banda, i a un comerç il·legal que sí que planteja els seus dubtes. Crec que fou equivocat l'excés de zel, perquè diguem-ne que el moviment, tal com havia eixit, anava a esgotar-se per ell mateix. Aniria Ricard Pérez Casado a discoteques com Chocolate en aquella època boja, desinhibida y divertida? José Conca? Pues ¿por qué no? Sí, por mi discoteca han pasado muchísima gente famosa que obviamente no voy a decir. Comencem amb In the Hall of the Mountain Hill en versió de Ayrshire, que és una de les, un dels temes, no? La primera versió de les tres que va tindre la cançó d'obertura de les sessions en la mítica discoteca l'himne de Chocolate, ¿no? Ajá, en ese momento cuando lo saqué, que fue en el año 85-86, era bastante desconocido, pero este último año ha salido en 2 o 3 anuncios de la tele, incluida la famosa tienda de muebles sueca. De fet, tinc entès, no?, que la gent al principi te la demanava dient la de l'Inspector Gadget. Efectivamente, se confundían la melodía con la del Inspector Gadget. ¿Y com va néixer la idea de començar les sessions amb este tema? Pues yo no soy nada de copiar y tenía al lado en la competencia Carlos Simó, que hacía algo que era súper famoso, que era cerrar
con el My Way de Nina Simone en Barraca. Entonces yo dije, bueno, como yo no me puedo copiar, yo voy a buscar un tema pues que sea emblemático, però per abrir. Tu comences en Chocolate a mitjans dels 80 substituint a una llegenda com era Tony el Gitano, ¿no? Bueno, Tony estuvo un par de años, sí. Sí. ¿Chocolate era l'after de Barraca? No, éramos competencia total. Sí? Bueno, éreu competència total, però el fet d'estar les dos al costat i que els horaris foren complementaris sí que feia que molta clientela fora compartida, ¿no? Ya ho sé que esta es una pregunta, esta es un poco de mala no tanto. Era una pregunta mala. Eran además dos conceptos musicales bastante diferentes. Chocolate era más underground y Barraca era más pop. I de fet, diguem, arriba un moment en què Chocolate supera en popularitat a Barraca. Sí, claro. Si voleu anem ara a l'any 1993, no? Quan el sonido de València està de moda a tot l'estat i a pesar d'això, des de Chocolate s'aposta per nous sons, pràcticament es reinventa la sala, ¿no? Sí, lo que ocurre, y si hablamos ya un poco de lo que es el tema de la ruta, es que cuando empezaron todos los documentales, se rompe un poco los documentales o los reportajes, ¿no? Sobre la ruta se rompe un poco la evolución natural, musical, ¿no? Porque esto se transmitía de hermano pequeño a hermano mayor, venían a la sala, entonces tú los podías educar. Entonces cuando empiezan con los documentales, ¿qué ocurre? Que es un efecto llamada, eso es una publicidad. Están viniendo miles de gente de fuera, como si el que va a Terra Mítica o va a Disney World, ¿no? Aquí a Valencia, y claro, la imagen que dábamos, que nos daban, era de las drogas. Entonces iba la gente con otras ideas musicales y eso nos hizo cambiar la música, eso nos hizo bajar el nivel musical. O sea, así, de triste, ¿no? Se rompe la evolución natural de musical, no sé si me he explicado, pero... No, pero de todo que quería decir, un elemento ajeno que es los medios de comunicación madrileños, ahí que, bueno... De tota manera val a dir, no, que en l'any 93, que és quan Chocolate també se reinventa, no, comença a introduir el trans, ahí encara no... Con lo del trans. Sí, bueno, lo del trans es una anécdota, pero es una discusión entre empresario y jockey muy curiosa, ¿no? Porque yo fui el primero, la verdad, en cambiar un poquito lo que era la máquina, tal, pero la gente se iba, no aceptaba esa música tan menos comercial. Entonces el propietario me dijo, muy bien hecho, ¿no? Me dijo, José, se me está yendo la gente. Digo, ya, pero es que es lo que hay que poner, porque tal. Bueno, pues mira, tú hasta las 6 me llenas la discoteca y a partir de las 6 pones lo que un poco te da la gana, ¿no? Voy a decir te da la gana porque utilizo otra expresión. Y entonces a partir de las 6 de la mañana sí que fue muy famoso las mañanas de Chocolate, porque ahí es donde yo me podía expresar musicalmente y poner un poco lo que a mí me gustaba. ¿Eso qué sona qué es? Eso es el cierre, bueno, lo utilizamos de cierre, pero es un temazo, es el DLM. Let Yourself Go. ¿Cómo va a nacer la idea de tancar amb este tema? Bueno, eso ya fue en el año 90 y pico. No tenía un disco de cierre, pero este lo veía bastante potente para eso, ¿no? Porque mezcla un poco música clásica con máquina pura y dura. José Conca també d'alguna manera, doncs això, buscava el seu mètode. Cada maestrillo tiene su librillo i ell va posar el seu segell personal durant 16 anys a eixa catedral que era Chocolate. Acabem amb Nina Simone, que tancava les sessions de Barraca, i la nostra d'avui també. Sí. Tu també has actuat tota la vida a la teua manera, ¿no, José? Sí, la verdad que soy un DJ bastante peculiar en ese sentido, no hay uno que se me parezca. Tu eres dels que pensa que qualsevol temps passat fou millor o no? No necesariamente, pero es que en este caso es evidente que sí que fue mejor. ¿Y qué te ha sembrado?